Departament d'Interior vam diagnosticar la manca d'efectius en els dos cossos, en el cos de bombers i en el cos de Mossos d'Esquadra, i el compromís de revertir aquesta situació. De fet, forma part del pla de govern de la 12a legislatura. Per tant, el compromís està per escrit i ara doncs, venen els fets, venen les realitats, venen l'execució d'aquest compromís.